Ei, Raül! Dalt del port del patró. El padró. Sí. Què tardaran, Gandia ja ha pujat i ja ha baixat, no? Gandia ja ha pujat i ha baixat. Ha baixat estan nosaltres. El tropa ve darrere. Raül? Alguns. Com ha sigut a pujar? Raül? Forto. Forto, Ara la sí, tu cara avall. A descansar. A descansar. A veurem si venen o no venen, els vergues de collons. Si m'ho s'acaba la bateria,